Sota el nom de Quins Bolets, Vilada ha renovat la seva tradicional Fira del Bolet, un dia de festa amb el bolet com a protagonista. Centenars de persones van omplir des de primera hora les parades del mercat i és que l'èxit ha estat aclaparador. Prova d'això és l'alt nombre de participants del 21è concurs gastronòmic amateur que es va celebrar a la tarda. L'alcaldessa, Montserrat Badia, va destacar la renovació de la fira i l'entorn únic del poble com a grans atractius per Vilada. Li hem volgut donar un tom a tot el que era el tema de la fira i ara la fira es dirà Quins Bolets. Tenim un entorn fantàstic, com podreu veure, de les muntanyes i natura, així com l'embassament, que també són recursos aquàtics, que des de l'Ajuntament promocionarem i activarem. El plat fort de la festa va ser el 21è concurs gastronòmic amateur, un concurs per posar a prova la creativitat de cuineres i cuiners, elaborant receptes de carn o de peix amb el bolet com a ingredient imprescindible. Quedaven fora de competició aquells cuiners professionals que igualment es van apuntar al concurs per oferir un tast de les seves receptes i esperonar els participants a innovar en les seves creacions. El moment més emotiu va ser l'homenatge que Vilada va fer al xef Miquel Márquez, reconegut per la seva tasca divulgadora del bolet, la cuina del bolet i el berguedà. Paraules, Miquel, o... Què voleu que us digui que no sapigueu ja? La comarca del Berguedà és terra de bolets, de bons cuiners i bones cuineres que cada any ens robeu el cor amb aquests plats senzills, complicats, però al mateix temps que donen tant de nom a la nostra comarca, que és la nostra cuina. Una cuina de proximitat, una cuina per tots. Jo crec que aquest galardó no sols és per mi, sinó és per tota la gent que fa possible que el Berguedà també es conegui per la seva cuina. Gràcies i visca Vilada. Gràcies. Després de l'èxit de l'edició d'enguany, l'Ajuntament ja treballa en la propera edició del 2016 amb el repte d'igualar o superar la festa del bolet d'aquest any. I és que, déu-n'hi-do, quins bolets! I el premi, doncs, és un dinar per a una persona...